Bé, bon dia a tothom. Ja ho han dit totes les meves companyes, però intentaré anar ràpid. Estem molt agraïdes que estigueu totes i totis aquí aquest dissabte, no? Que ja sabem que no és fàcil. I res, jo doncs, avui faré les diferents presentacions i em tocarà també una mica el paper que va fer ahir l'Adelina d'anar controlant una mica els temps per acabar a l'hora, que és important. Abans de començar amb el Teo, m'agradaria recordar que tenim avui també, igual que ahir, a l'Helena G. Ruiz, que estarà fent la relatoria de la jornada, que ens farà la cloenda al final. I presentar-la una mica, doncs dir que ella és una activista transfeminista, comunicadora i que escriu a la directa i a Pícara Magazine, i estem molt agraïdes també de la teva feina. I res, doncs ara ja presento el Teo. Ell és un activista trans i feminista i profe de biologia de secundària. És expert i formador en educació sexual feminista i ha treballat amb diversos grups no mixtes de nois reflexionant sobre masculinitats. Llavors, Teo, tot teu, jo t'aviso quan quedin 15 minuts perquè puguem intervenir també i puguem fer torn de paraula. I endavant. Gràcies. Gràcies. Doncs moltes gràcies per convidar-me, em fa molta il·lusió estar aquí. En complicitat amb Caladona, que per mi sou una punta de llança en les pedagogies feministes i en la lluita contra les violències masclistes. I llavors, bueno, doncs em fa molta il·lusió estar aquí compartint aquest espai amb vosaltres. Jo, a part de ser profe de biologia, que és una mica juego de l'azar, no? Perquè que un home trans sigui profe de biologia, bueno, em porta a poder qüestionar amb la meva presència, no? Molts dogmes o molts mandats que es vehiculen a partir de la pròpia biologia, no? I a part d'això, sóc pare gestant de dues criatures que ara tenen un any i 3 mesos. I per això veureu que la preparació que he pogut fer d'aquesta xerrada, bueno, llavors he portat un guió com la gent jove al mòbil. Ho dic perquè fa lleig estar mirant el mòbil, bueno, per la gent de la meva generació, jo tinc quasi 40 anys, estar mirant el mòbil mentre estàs parlant és una mica com, ei, no ens estàs posant atenció, bueno, és que porto el guió al mòbil. Total, que jo vinc a parlar una mica de masculinitats, la relació de les masculinitats amb les violències sexuals i com podem treballar masculinitats per intentar fer prevenció de violències sexuals. Bueno, primer de tot, dir que no ens cal aprofundir molt en la qüestió de què tenen a veure les masculinitats amb les violències sexuals, perquè crec que aquí som perfectament conscients que les violències sexuals tenen molt a veure amb les masculinitats. Primer, perquè en la seva immensa majoria són nois i homes els que reprodueixen les violències sexuals, i després, perquè sabem que les violències sexuals tenen molt a veure amb la construcció de la masculinitat. Què passa? Que treballar les masculinitats, si ho heu intentat, sabreu que és algo extremadament complex. Per què? Doncs perquè en general els nois no tenen gaires ganes de pensar-se a si mateixos, perquè tenen moltes resistències, perquè se senten molt atacats cada vegada que dius masculinitat o feminisme o violències masclistes o no, és tot. És prou complex, no? De tota la meva experiència sent primer una dona lesbiana i després un home trans feminista, us podeu imaginar que a mi treballar la masculinitat no és algo que em fes molta il·lusió. Vull dir que jo quan vaig començar a entrar a les aules, la veritat, doncs em passava com crec que ens passa a moltes, que ens trobàvem en moltes situacions vinculades a masculinitats que ocupaven molt d'espai o que reproduïen moltes violències, i per molt que nosaltres fóssim les adultes i ells siguin adolescents, hi ha situacions que no són fàcils d'empassar, doncs perquè et connecten amb moltes històries de violència que has viscut, no? És una situació molt desagradable. Llavors jo pensava que les masculinitats les treballin altres. Jo ja he fet la meva, vull dir que jo ja he fet prou, però em va passar que en algun moment clar, d'una banda jo pensava que les treballin altres i d'una altra banda
doncs jo veia que era molt important treballar amb l'adolescència, l'educació, la llavor de la transformació, tal, no? I llavors vaig començar fent tallers de prevenció de violències amb Tamaia, grans referents de la prevenció de violències masclistes. I vaig aprendre mogollon. Les companyes de Tamaia, la veritat, doncs em van ensenyar moltíssimes coses sobre violències masclistes i sobre prevenció. Però és cert que jo entrava a les aules, a més era un moment que jo començava a tenir barba, però tampoc no molta, els nens tampoc no sabien molt bé com llegir-me, hi havia alguns que em tractaven com a lesbiana, alguns altres que em tractaven com un quasi adolescent com ells, no? Era una mica particular. No tenia jo molta autoritat tampoc allà. Però veia que quan entràvem i dèiem hola, venim a fer un taller de prevenció de violència, de sobte hi havia, no? Pues molts nois que generaven molta resistència, m'estàs llamant machista, que si les denúncies falses, bueno. I llavors, al cap d'un temps, vaig canviar de feina i vaig començar a fer tallers de sexualitat a les aules amb una entitat que es diu SIDAstudi, que fan molt bona feina i sobretot tenen molts recursos penjats en obert, amb un centre de documentació que és una... Vamos, una meravella. Dinàmiques penjades, bueno, si a algú li interessa després us ho puc ensenyar. Total, que a SIDAstudi feien tallers no mixtes, o sigui, feien tallers de sexualitat i una part dels tallers eren tallers no mixtes, no? Treballaven per separat, grups de nois i grups de noies. I a mi, quan vaig entrar a treballar allà, doncs em tocava treballar amb els nois, perquè deien, no, doncs un referent, no sé què, vaya gracia. Llavors, al principi em feia molta mandra. Primer perquè jo anava allà a parlar-los de sexualitat des d'una experiència corporal que era molt diferent a la seva, no? Des d'una vivència que també havia estat molt diferent a la seva, perquè jo l'adolescència la vaig viure com a noia lesbiana, no com a noi. Llavors pensava quina legitimitat tinc jo per parlar-los de sexualitat. No? Un tio sin polla hablando de follar. És una mica... I després perquè bueno, se'm feia difícil treballar amb aquells grups de nois tan pujats, imagineu-vos, no? La sexualitat pels nois és un mandat de masculinitat, llavors allà estava tothom intentant demostrar que era molt sexual i que sabia moltes coses i a mi se'm feia una mica complicat. Però és veritat que doncs, al llarg del temps i a mesura d'anar treballant amb grups de nois he anat pensant algunes coses i adquirint algunes estratègies. I ara em sento més segur treballant amb grups de nois, em sembla superimportant que ho puguem fer. Crec que molt probablement som els nois cis o trans els que tenim una gran responsabilitat per treballar amb nois i per treballar masculinitats i alhora crec que als nois ens falta molta, molta feina de reflexió per fer. Llavors, perquè així a moda d'introducció, a veure... Joder... perquè entengueu una mica com he arribat jo a treballar masculinitats. Anem a pensar primer què és el que tenen, o sigui, què és el que tenen a veure les masculinitats amb les violències sexuals, que ja sé que ja ho sabem, però anem a analitzar-ho una mica més profundament. El primer que a mi em sembla rellevant posar sobre la taula és que la masculinitat es construeix com a molt sexual, no? Amb una sexualitat quasi incontrolable. Què vull dir que es construeix? Que tots els discursos, tots no, però que molts discursos sobre la masculinitat vinculen una sexualitat incontrolable amb algo quasi natural. No? De fet, no sé si heu vist el documental del Sense Ficció, La generació porno, que quin desastre, no? Quina cosa tan alarmista, generadora de terror sexual, espantadora de pares i mares. Que, no vull dir amb això, i després ho recuperaré, que no hi hagi algunes coses que ens han de fer pensar, jo crec, i que per la gent, o sigui, que venim d'un porno d'altres generacions, i és veritat que jo hi havia coses que no sabia, i em sembla, crec que ens... O sigui, jo no descartaria absolutament tot, però crec que el plantejament, la mirada d'aquest documental és molt terrible. En qualsevol cas, no sé si vau veure que hi havia una part on surt un científic, Pere Estupinyà, que el posen a totes les coses que fan de sexualitat a TV3, surt aquest senyor, per què? Un biòleg que no para de vincular la qüestió hormonal. No? Bueno, bé, ell venia a dir al documental que els nois estaven molt revolucionats sexualment i tenien una sexualitat molt, molt activa i molt intensa perquè tenien molta testosterona.
clar, aquest nivell de naturalització no ens ajuda gens, perquè si això és per la testosterona, doncs no hi ha res a fer. No? És que és molt greu. Total, jo crec que una de les coses, una de les funcions que tenim a les aules i a la vida és poder desvincular, poder desnaturalitzar aquesta idea de sexualitats molt actives. No? És molt important desvincular sexualitats descontrolades amb la idea de que això té a veure amb que tenen molta testosterona, i és molt important també poder posar sobre la taula que la sexualitat és una dimensió de plaer, exploració, compartició d'intimitat, però també un espai on es donen moltes relacions de poder. No? Crec que això els hem de poder explicar als nens i a les nenes de maneres que ho puguin entendre, però que entenguin que la sexualitat té, la sexualitat entesa en un sentit molt ampli, és una moneda que té dues cares. No? Que per una cara és un espai d'exploració, d'intimitat, de plaer, però per una altra banda, en el món en el que vivim, es fa servir o es pot utilitzar com una dimensió on s'exerceix el poder. Llavors, això, que és un concepte molt abstracte, es pot aterrar i es pot concretar. Com ho fem? Doncs, per exemple, vinculant també amb el que parlava abans de les sexualitats molt actives i com les deslliguem de la qüestió de la testosterona, quan a les aules, i això ens passa molt sovint, trobem penis erectes dibuixats a les parets, molt mal dibuixats a part. És molt important poder no deixar-ho passar i poder fer explícit què està passant allà i per què ens molesta i per què hi ha molts més penis que vulves dibuixats, i ens molestaria igual si en lloc d'un penis haguessin dibuixat una mà? No, per què? Si igualment és una part del cos, no? I et diuen, no, perquè hi ha una part que és més íntima, tal... Bueno, té una mica a veure amb que hi ha una part que és més íntima, però ens molestaria igual si fos una vulva? No, per què? Perquè qui està dibuixant penis no està fent un exercici d'anatomia, està fent un exercici de poder. Els penis erectes a la nostra societat són una representació del poder. Per això hi ha gent que els dibuixa sistemàticament. Probablement de manera inconscient, però el que està fent és un exercici de poder i rebrà un reconeixement del grup quan ho fa. I els hem de poder explicar això, hem de poder fer-ho explícit. No? O nens, mira, al meu institut va passar fa no gaire que hi havia nens de primer d'ESO que jugaven a simular o no està clar que es feien palles al pati mentre un grup els animava. Això, vamos, crec que passa... o sigui, molt sovint, amb nens molt petits, no? I allò no està passant perquè tinguin molta testosterona. Està passant perquè la sexualitat és un mandat de la masculinitat, perquè el grup està celebrant allò que està passant i perquè el que estan fent allà és una demostració de poder, no estan buscant una qüestió de plaer. No? Llavors, hem de poder explicar la masturbació amb tots aquests matisos. No és que masturbar-se estigui malament, és molt important conèixer el propi cos, però on ho fas, quan ho fas, però ja no perquè sigui algo que has de fer en privat i sigui íntim i estiguis destapant la teva intimitat. O sigui, això és un problema perquè la intimitat l'hem d'aprendre a regular, però el problema més gran no és que estàs destapant la teva intimitat quan t'estàs masturbant al pati, el problema més gran és que estàs fent, o sigui, estàs fent una pixada, estàs fent un exercici de poder, estàs dient, aquí estoy yo y mi masturbación. I què passa amb tota la gent, no? Sobretot amb totes les noies que estan allà veient això i no ho volen veure, com senten que aquell espai és seu o de fet deixa de ser-ho. No? Tot això els hem de poder explicar. A veure... Vaja, com ho fa la gent jove? Vale. Que la sexualitat i la demostració de poder donen punts de masculinitat. Per això es fan, per això es dibuixen penis a la paret, per això es fan simulacions o jocs o realitat o depèn, palles al pati, no? Perquè això és celebrat pel grup, ara parlarem del grup. Per què es fan llistes de les millors tetes de la classe, per exemple? Una violència sexual també supercomuna als instituts, de les millors tetes o dels millors culs, o és igual fent servir, sexualitzant, objectualitzant i parlant dels cossos de les noies com si fossin pernils,
no? Amb una absoluta deshumanització. Bueno, per molts motius que ara veurem, però un dels motius és que això també és celebrat pel grup i també li dona punts de masculinitat al noi que està començant o als nois que estan participant en aquestes llistes. No? I hem de poder explicar que això són violències sexuals. No són les violències sexuals potser més extremes o més greus, però són violències sexuals i afavoreixen que, no, quan això es permet. Bueno, ja ho sabeu, però vull dir que els hem de poder explicar i és molt important per treballar la masculinitat i per treballar la prevenció de violències sexuals, els límits, això no pot passar, no ho podem deixar passar, això ha de tenir conseqüències. I això que aquí ho tenim molt clar, sabem que els claustres és molt complicat, perquè els claustres som gent molt diversa, molt heterogènia i bueno, llavors hem de trobar mecanismes a nivell de... És a dir, hi ha coses que podem fer a partir de la bona voluntat, de la formació, però hi ha coses que han de ser més estructurals perquè, bueno, perquè són coses que no poden passar i no podem deixar passar. Mare de Déu. Vale. Què més? La masculinitat es construeix com a molt sexual, una sexualitat incontrolable, la sexualitat, la sexualització i el poder exercit a través de la sexualitat dona punts de masculinitat. La masculinitat es construeix a partir de la banalització, és a dir, els nois aprenen a experimentar, a expressar la seva masculinitat i també reben reconeixement a partir de fer bromes de tot. I fer bromes de tot vol dir fer broma de el profe que m'està renyant, però també fer broma de aquella imatge supergore que m'ha arribat, però també fer broma de... Mira, l'altre dia em va passar que feien broma d'un altre nen que se li havia mort la gata. I l'altre nen va acabar plorant, 15 anys tenia, però li feia molta pena i va acabar plorant. I va dir, però tio, si era broma, no sé què. Ja, però és que aquestes bromes que es fan entre ells tot el rato tenen la petjada de la ferida i del dany. El que passa és que a veure qui és el guapo que s'atreveix a reconèixer que allò li està fent mal, o sigui, o es tensen fins a un extrem on no poden més i acaben plorant, o si no, quan els dius, ei, com us tracteu? Tracteu-vos millor. Diuen, no, profe, que és broma, si aquí tots són molt col·legues. No? Perquè, evidentment, reconèixer que això t'està danyant vol dir reconèixer que ets feble. De manera que al final és molt fàcil arribar a nivells de deshumanització, perquè si tot és broma i de tot ens en podem riure, no? Allò que jo dic moltes vegades, jo tinc molts nois a classe que fingeixen ser molt més superficials del que són per poder sobreviure en aquesta dinàmica de masculinitat. És que és molt pervers. Llavors, això també ho hem de poder veure i ho hem de poder posar sobre la taula i hem de poder dir, ei, no es pot fer broma de tot. I això no vol dir que aquí haguem d'estar a missa tothom seriosos com pals. Però fer broma de tot implica banalitzar moltes coses que no són banalitzables. O, ei, no cal que facis veure que ets més simple del que ets. Tu ets molt més complex, fas reflexions molt més profundes. A mi m'agrada que les facis, són molt interessants. Aprofita-les, fes-les. No? Puc estirar 5 minuts? Vale. La cultura audiovisual amb la que estan connectats aquests nois, youtubers, tiktokers, twitchers, instagramers i també el porno que els arriba, és una cultura digital absolutament deshumanitzadora. Llavors, moltes de nosaltres estem molt lluny, o sigui, no sabem quins són els youtubers de moda, aquí ens hauríem de posar una mica les piles, la gent que treballa en masculinitat, sobretot, perquè si no sabem quins són els seus referents, és molt difícil entrar a transformar aquests discursos. I a nivell més estructural, o sigui, a part de posar-nos les piles, la gent que treballa en masculinitats a nivell dels seus referents, crec que és molt important introduir, que ja s'està intentant, però crec que no a nivell universal, introduir una qüestió d'alfabetització digital i que tothom passi per allà. No és poder generar ciutadanies crítiques a través de l'alfabetització digital, és a dir, que entenguin com funciona el capitalisme de plataformes, que entenguin que les xarxes no són neutres, que hi ha interessos econòmics superforts, que el que t'ensenyen les xarxes, el que t'ensenya l'algoritme, no és qualsevol cosa a l'atzar, sinó que hi ha una tendència política molt de dretes i molt marcada en el que t'ensenyen les xarxes
i que puguin analitzar, per tant, tots aquests discursos, que puguin aprendre a contrastar informació, què és una informació, què és una font fiable, què no és una font fiable, no? Tot això ho hauríem de treballar, o sigui, que tothom passés per aquí, que tothom pogués tenir aquestes eines d'anàlisi, perquè és que... I aquesta, a mi, és una de les coses que més m'estan preocupant últimament, no? Veure que podem fer molta feina a classe i després hi ha youtubers que ens desfan tota aquesta feina que hem fet i sembla que no hi podem accedir, però a les aules estan moltes hores. Tenim feina que podem fer per donar-los eines perquè puguin tenir mirada crítica amb allò que estan veient a YouTube o amb allò que estan veient a Pornhub, també, no? Que aquesta és una altra, poder-los donar eines per poder mirar críticament aquell porno que estan veient. Si us interessa, després podem parlar del porno. I finalment, aquesta qüestió de que la masculinitat es construeix com una manera d'estar al món on les necessitats pròpies són més importants i passen per davant de les altres. I això també és un gran disparador, un gran afavoridor de violències sexuals, perquè moltes vegades, si les teves necessitats passen per davant de les altres, el teu nivell d'escolta, el teu nivell de cura, és que on és, no? Llavors, aquí tenim molta feina per fer, també. Que sobretot jo la descric com límits, límits i límits. O sigui, a mi, jo ho veig a secundària, jo que sobretot estic a primer d'ESO, que tenen 12 anys i a primer d'ESO, ja arriben les noies sent molt més cuidadores, molt més complaents, molt més... i els nois molt més descontrolats, molt més poc curós. Evidentment, és una generalització i no són tots, però estic parlant de dinàmiques de grup. Bueno, ja, no cal que us ho expliqui perquè ja ho sabeu. Llavors, quan això ens passa, o sigui, és que no passa ni un, els nois necessiten límits. Que és molt fàcil de dir i difícil de fer. Eh? Vale, i llavors, és a dir, jo crec que la qüestió de les masculinitats i les violències sexuals, o sigui, què poden fer les masculinitats dissidents per prevenir violències sexuals? Vale, doncs dues coses. Una, treballar perquè els nois deixin de reproduir violències sexuals, treballar tota aquesta construcció de la masculinitat que estava parlant abans, i dos, deixar de donar cobertura a les violències sexuals que reprodueixen altres. És a dir, per un costat, deixar de reproduir-les, no? Hem de treballar perquè els nostres nois deixin de reproduir violències sexuals, per un altre costat, hem de treballar perquè deixin de donar cobertura a les violències sexuals que reprodueixen els companys. I estic parlant de les complicitats masclistes, de com la fratria masculina es cobreix i es justifica i banalitza les violències que exerceixen els seus companys. Us explicaré una història curteta i dos tips. Vale. La història curteta és que per entendre com funcionen les complicitats masclistes, vale? I quines eines els hi podem donar als nostres fills o filles, o no, als nostres fills i als nostres alumnes, perquè deixin de reproduir complicitats masclistes. Bueno, primer han d'entendre què són les complicitats masclistes i per què es donen. No? Una vegada a la Sagrada Família, que era una sortida que a mi em feia sentir molt insegur, perquè jo no estic ni batejat, no vaig fer catequesi, no vaig fer religió, i la simbologia religiosa la porto una mica justeta, em va tocar amb un grup de cinquè de primària que tenien un profe molt babós. I aquell profe babós em va reconèixer com un noi, cosa que no passava sempre. A mi això em va... com donar tranquil·litat, perquè jo em presentava com ateo sempre. Llavors, a vegades es donaven situacions dels alumnes i les professores dient no, és un noi, no, és una noia, allà mentre durava la sortida de la Sagrada Família, que era molt incòmoda, i aquell cop no va passar. El profe em va reconèixer com un noi, els alumnes, per tant, també. Jo em vaig presentar com ateo, tot bé. I llavors, quan estàvem a mitja sortida, parlant de les tortugues de no sé quina columna, va passar una turista amb una faldilla molt curta pel nostre costat i el profe em va fer... parlant de tortuguetes, mira, mira quina tortugueta. Bueno, algo escarós. Un profe de cinquè de primària, és que, hola, o sigui, capítol profes, que el podríem obrir, no ens donarà temps, però, hola, o sigui, aquí sí que hi ha feina per fer. Vale. Pues aquell profe babós em va fer la complicitat masclista de parlar d'aquella noia com si fos un tros de pernil, perquè ell buscava la complicitat masclista. I jo,
que tenia tot aquest recorregut feminista, sabia perfectament el que estava passant allà, no em vaig atrevir a dir res. I no em vaig atrevir a dir res, i no estic gens orgullós, però no em vaig atrevir a dir res perquè en un microsegon vaig pensar, ara si li dic quin fàstic, llavors igual ell pensarà que jo no sóc tan tio com sóc i llavors igual sospitarà i llavors pues, és la meva feina i llavors jo vull conservar la feina i no sé què i tal. Bueno, total, que en aquell moment no vaig dir res. I després me'n vaig anar a casa pensant, clar, és que què podria haver dit, és que fatal, perquè clar, mira que tal, i no haver dit res i no sé què, i vaig pensar, bueno, és que per poder dir alguna cosa, o sigui, primer, jo no he dit res perquè em sentia en risc. I em diràs tu, quin risc? Vull dir que tampoc que treballava en una empresa que ja sabien que era trans i que tothom superpro. Vull dir que a vegades la sensació de risc també és una mica... Llavors, a partir d'aquí, jo vaig entendre dues coses. Per treballar complicitat masclista, primer, els hem de donar eines per entendre què són les complicitats masclistes. Després, molt important, els hem de donar eines perquè ells moltes vegades tampoc intervenen perquè també se senten en risc. I els hem de donar eines per poder distingir entre risc i incomoditat. Moltes vegades identifiquem com a risc algo que en realitat és incomoditat. Però ja em diràs tu quin risc corria jo en aquell moment. Llavors, a vegades, si hem après la diferència entre risc i incomoditat, sabem que allò que ens està passant ens incomoda. Sabrem que serà una situació que no serà superfàcil, però no és un gran risc, tampoc. Si podem diferenciar-ho, ens és molt més fàcil intervenir. I després necessitem practicar, treballar, modelitzar aquestes intervencions. Què podria haver dit en aquell moment que sigui eficaç? Perquè a vegades han de ser respostes ràpides, podem fer servir l'humor, però necessitem practicar-ho. I a mi aquesta història em serveix molt per explicar-los com, tot i que jo no vaig fer res, o sigui que no vaig fer res per fer-ho, la meva sola presència estava legitimant aquella violència. I així funcionen les complicitats masclistes. A vegades no és la nostra... Nosaltres no som els disparadors d'aquella violència, però la nostra sola presència, per com està construïda la masculinitat, les legitima i, per tant, tenim la responsabilitat com a nois d'intervenir. Llavors, dos punts últims que només anunciaré. Quan treballem masculinitat amb adolescents, hem de tenir molt clar que els adolescents no són adults, que moltes vegades també, pobres, els hi carreguem un pes de violències que ells comencen a reproduir, fan llistes de les millors tetes de la classe, sí, però els grans reproductors de violències sexuals i de violències masclistes són els homes adults. Llavors, quan treballem amb adolescents, hem de tenir molt clar que els adolescents no són adults i, per tant, hem de ser supercontundents amb les accions, límits, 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 no deixar passar ni una, això no pot passar, però hem de ser molt acollidores amb les persones. I jo sempre els dic, ei, això aquí no té cabuda, això aquí no passarà. Però tu sí que tens cabuda i jo sé que ho pots fer millor i vull molt que puguis estar aquí. No? Hem de poder ser acollidores amb ells i els hem de poder donar sortides, els hem de poder donar... o sigui, a vegades ells es troben molt en situacions on senten que tot està molt tancat i que no tenen cap sortida possible. I llavors, quan discutim a classe sobre qüestions masclistes, les noies estan tan enfadades, lògicament, que si parlen perquè parlen i si no parlen perquè no parlen. I llavors ells se senten una mica que, bueno, pues que no puc dir res, que... A veure, no puc... aquestes situacions que són situacions d'una mica guerra de sexes no ens ajuden gens i ells... fan servir els arguments dels youtubers que han vist per bueno, però solo decía mi opinión y no se puede decir nada. Però sí que els hem de poder donar una sortida en el sentit de que els hem de poder considerar agents de canvi, perquè si no, els perdem. Dos punts més. Que els adolescents no són adults, que sovint aquests adolescents també han estat víctimes de violències masclistes i de violències sexuals. I quan no ho veiem, això els enfada molt. Ho hem de poder tenir en compte, no podem oblidar que, com a nens, ells moltes vegades també han rebut molta violència que no haurien d'haver rebut. Que molts nois recorren a la masculinitat... Ja estic. Que molts nois recorren a la masculinitat com l'única esfera que tenen per ser vistos o reconeguts. O sigui, hi ha nois que... tenen molta vulnerabilitat a nivell de classe, a nivell de violències racistes, a nivell de moltes altres violències, i la masculinitat és l'única esfera que tenen per ser vistos. Llavors, si volem poder treballar aquesta masculinitat, hem de poder treballar totes aquestes altres esferes on ells no són vistos ni reconeguts i on estan rebent molta violència. També és veritat que hi ha molts nois que són molt reconeguts en moltes altres esferes, els agrada aquest poder, no? I són el rubio, el rico, el guapo, i que més, no? El machirulo. Això també passa.
però hem de poder veure si aquesta gestió de la masculinitat o aquesta intenció d'acumular poder a través de la masculinitat, bueno, ho deixo aquí, no m'allargaré més, però i els pares, la gran potència de canvi i el gran desastre ara mateix, que treballar a través de històries, de plantejaments abstractes, de models, és molt complex, no els entenen, és molt més eficaç treballar a partir de històries de vida. Jo, en concret, faig servir la meva a l'aula moltes vegades i funciona a tope. I ja està. Moltes gràcies, Teo. Ha sigut un plaer escoltar-te i a més amb aquest tema que algunes encara ens costa molt i ens és molt difícil i és tan important. Ara obrim torn de paraula. Ens hem quedat una miqueta sense temps, però penso que valia la pena escoltar-te. Llavors, obrim torn de paraula. Si hem d'escurçar 5 minutets la pausa, doncs penso que ho podem assumir. Bé, no, si només deia això, només l'agraïment d'aquest apunt metodològic de parlar en primera persona a l'aula. Vull dir que ens fa molta angúnia però que ens pensem que no toca perquè el programa és el programa i en canvi vull dir els resultats que en podem treure sobretot de les interaccions, vull dir, amb temes com aquests que no estan en el programa i haurien d'estar en el programa, vull dir, doncs això només era aquest toque. Ara ja he trencat el foc. Per seguir amb l'aspecte metodològic, hi ha altres històries de vida que també són interessants a treballar. Ens podries explicar algun exemple o algun cas que tu hagis fet a l'aula que no sigui la teva història personal? Perquè jo ahir, per exemple, recomanava treballar amb models de referència a nivell històric, en el cas aquest eren de dones que havien lluitat i se n'havien sortit contra les violències a nivell històric del segle XVI i XVII. Tens algun model tu que ens podries explicar? Gràcies. O sigui, jo sóc partidari d'intentar treballar amb tants referents com sigui possible. És veritat que tenim, jo crec, al centre certa tendència a treballar amb referents. O sigui, jo crec que doncs, quan treballem història és molt important treballar referents molt diversos i així, però que als centres tenim certa tendència, vull dir que, per exemple, setmana del 8 de març i empaparem els instituts amb Frida Kahlo i Marie Curie, quan és la setmana de la ciència. I és superimportant que tinguin aquests referents, perquè quan parlem de referents científics, aquests referents no hi són, o és molt important treballar amb referents molt diversos. Jo intento treballar amb referents que els siguin molt propers. Per això jo explico moltes vegades la meva història, però també intento treballar amb referents que siguin els seus referents, no? I els hi pregunto quins són els vostres referents i em diuen nadie, yo mismo, al principi, perquè la masculinitat li costa reconèixer que s'emmiralla, perquè és autèntica, creada a si mateixa, no? Però si rasques una mica, pots anar trobant nois que els agraden o els que els agradaria semblar-se. I aquests referents que són els seus referents normalment són un desastre, però sempre hi ha alguna cosa a recuperar d'aquests referents. També treballo amb històries de vida que no són necessàriament històries de vida vinculades a referents concrets, però sí que, doncs, per exemple, jo treballo molt sexualitat a l'aula i llavors treballem a partir d'històries de... Doncs, l'altre dia un noi ens explicava la història, no? I són situacions que funcionen molt, però podem fer un recull també, si voleu, de referents amb els que treballem. Només una petita història sobre referents. Una vegada treballant amb coeducació amb diferents escoles, vam fer un exercici on demanàvem als nens i les nenes que fessin una projecció de vida que s'imaginessin, eren nens i nenes d'entre tercer i sisè de primària. I els demanàvem que projectessin com s'imaginaven d'aquí 15 anys. No? I llavors, quan arribàvem a les aules, tots els nens i totes les nenes els havien dit que farem un taller de gènere o de coeducació, no sé, i tots deien no hi ha coses de nens i de nenes, tot és de tothom. Però quan fèiem la projecció de la història de vida, totes les nenes es dibuixaven vinculades a l'espai domèstic i tots els nens es dibuixaven vinculats a l'espai professional. Era molt interessant aquell exercici. I vam anar a una escola una vegada on hi havia dues línies i les dues profes de sisè eren molt amigues entre elles i moltes vegades se n'anaven de viatge juntes i els hi explicaven
N'hi havia una que li agradava fer surf i els hi explicava. I aquelles nenes d'aquella classe es van dibuixar totes anant de viatge amb les seves amigues i fent surf, no? O sigui que al final els referents són superimportants i els referents propers bueno, són inspiracions de vida, no? Què fem amb els nois que tenim a classe que són molt valents i han decidit descaradament desafiar tot el que s'espera d'ells per diverses raons, perquè no poden sobreviure dissimulant el que són, perquè són valents, perquè aguanten allà com sigui, i que són pocs i que a vegades sí que se n'entenen bé amb el grup de noies, però a vegades no, aleshores estan com una mica ja en tierra de nadie, no? I a mi em costa treballar amb aquests alumnes a la classe perquè no sé ben bé com donar-los l'espai per no posar-los en risc, que dèiem abans, però també donar, o sigui, per una banda no donar-los perquè estan en risc, però per una altra tampoc amagar-los perquè és allà on volem arribar, no? I que m'encantaria que fossin els líders, no?, de la masculinitat en aquell grup. I el que sí que he vist és que últimament, bueno, jo intento ser positiva, cada vegada hi ha més nois d'aquests. No sé si perquè hi ha també més famílies, no?, que estan donant aquests models que deies tan importants, no són ni molt més la majoria, hi ha grups que no en tinc, però també existeixen. Aleshores, jo allà em trobo que no sé ben bé com fer-ho. No sé si... Jo el que intento amb aquests nois és una barreja entre protegir-los, perquè sabem que les dissidències en general i les dissidències de la masculinitat clarament també són susceptibles de rebre violència per part dels altres, llavors doncs estar molt atent a violències de baixa intensitat, que si les bromes, que si no sé què, no? Intentar que se sentin molt protegits. A veure, sempre hi ha coses que se'ns escapen, és que això també, però bueno, intentar, o sigui, que es sentin molt protegits i fer-ho explícit i que sàpiguen que poden comptar amb mi, i alhora intentar reconèixer-los, no necessàriament sempre públicament, o sigui, públicament quan em sembla que això no els exposarà més, i quan no, doncs a nivell d'informe, de preavaluació, no sé què, poder-los reconèixer i poder dir: ei, ets molt crític, ets molt sensible, m'agrada molt que siguis així, m'agrada molt tenir-te a classe, no? Com fer-los aquest reconeixement de que se sentin celebrats, no? Que sentin que hi ha algú que els veu i que veu la feina dissident que fan i que la valora, però que els nois que el veuen molt clarament quin és l'efecte del porno en les seves relacions, per exemple, no? O hi ha un altre vídeo d'una pel·li que es diu Block, que és una pel·li del 2010, on surt en aquell fragment, el té penjat la Rosa Sanchis al seu compte de YouTube, on surten un grup de noies veient una pel·li porno. Llavors, tu no poses el porno, però poses aquell fragment i veus les cares de les noies: ah, que asco, yo no me voy haciendo esto, no sé què, i a partir d'això pots treballar el que estan veient aquestes noies, com els està sentant. Després hi ha un recurs pedagògic que ha fet CIDESTUDI, que va fer CIDESTUDI fa uns anys, que està fet amb Playmobils i stop motion, i llavors són Playmobils en situacions d'intimitat i es va veient com fan la negociació, no? I doncs es veu un noi i una noia i que el noi li fa pa i li fa un catxete al cul, però clar, són Playmobils, és una cosa que pots posar a l'aula i pots treballar i pots anar parant i pots dir: ei, què ha passat aquí? I és molt interessant perquè són recursos fets molt en positiu, on el Playmobil que fa de noia està super empoderada i li diu: ei, tio, què fas? I l'altre li diu: però no t'agrada? Jo pensava que a totes us agradava. I l'altre li diu: pues no em podries preguntar? Què passa, que si a tu et fico un dit al cul sense preguntar-te t'agradarà? No sé què. Bueno, que són, vull dir que hi ha recursos que podem fer servir per treballar què està passant al porno i què estan veient i perquè ho puguin mirar més críticament.
Si no hi ha més preguntes, doncs jo crec que fem un quart d'hora de descans i ens veiem a la propera taula. Moltes gràcies, Teo.